influir en la nostra relació? Sí, ni que fuera l'aigua. Que si em puc quedar embarassada, a tu què t'importa? Que estic gros, i què? 1.000 euros per 50 metres quadrats? Que no podria entrar el títol? Doncs acertic. Estudia, no, millor treballa. Aclara't ja, nano. No vaig a ser el que voleu que siga. Jo sóc jo. Que sóc cani, el meu estil el decidic jo. Jo no sóc a soles un 4. Que he de comprarme tot allò per a ser feliç? Que ser bisexual és una fase que ja maduraré, ni que fora una fruita. Que n'hi ha lloguers barats? A on? Salari baix, lloguer alt, quina combinació. Que estudiar FPs pa tontos? Ja, pues jo ja tinc treball. Els estigmes socials són més antics que útils. ¿Qué le pasa a los jóvenes de hoy en día? No respetan a los mayores, desobedecen a sus padres, ignoran las leyes, su moralidad decae. Platón, vine pa casi, anda. Ay, sí, perdona, ja saps com soy, sempre estic filosofant i... Sí, t'agrada moltíssim, fill meu. Un poc. Us agrada? Moltíssim. D'on són? Vaig comprar l'altre dia per internet. Ah. I amb què? El que treballa, jo treballo. Ah. Encara que meus pares diuen que no, però jo treballo 3 dies a la setmana i guanyo diners. I el que faig és estalviar i gastar-me en els meus capritxos que m'apeteix, perquè també tinc que tindre el que jo vull. Clar, és que als teus pares les té que donar igual que gastes. Sí, pues, mare meva, ahir vaig fer un pedido i mon pare com se va posar. Ja estàs altra vegada pedint per internet, si és que no descanses res. Pare meva, no deixes igual, sempre estan els repartidors en la casa. Invita a ella, diu. A la ronda invita a ella. Exactament. No us preocupeu, que jo invite. La juventud de hoy ama el lujo, es maleducada, desprecia la autoridad, no respeta a sus mayores y chismea mientras debería trabajar.
Los jóvenes de hoy ya no se ponen en pie cuando entran sus mayores al cuarto. Fanfarronean en la sociedad. Devoran en la mesa los postres. Cruzan las piernas y tiranizan a sus maestros. Sócrates, després em dius a mi, però filosofes que dona gust. Que indignació. Jo també estic en meu, a mi. Doncs no penses que estem sent un poquet injustos amb la joventut? Perquè nosaltres, quan érem joves, érem unes peces. Te'n recordes dels nostres padres que també deien el mateix? Et criticaven? I ara som nosaltres. Tens raó. Hola, cariño. Hola, buen día. Vale, vamos a la taula. ¿Qué tal? Si ja et contara. ¿Qué ha pasado? De veritat, també un treball, jo crec que m'exploten algo, perquè vaya tela. I tu què tal? Vas arribar pronte, no? Sí, es que no había mucha faena. Ai, que bé. La verdad que sí. I què tens que contar d'avui? Pues res, he visto a la teva germana. Què em dius? Sí, estaba por ahí paseando. Vaya tela, fot és que no dona amb ella. De veritat, a veure si parlo jo amb ella, perquè... Em posat les notes. Anem a veure... Bueno, De veritat. Quan vingui a casa parlem amb ell. Se n'anem a menjar. Y nano, comencem, no? I porta't esta. Verás, m'avís. Bon dia, no? Bon dia. No tens res que dir-nos? No. No tens res que contar-nos ni res, no? Ah, sí, que marcan 3 golazos en el patio, no eches. Ui, sí! Mira que bé, no? Res més? No. Saps que han posat les notes? ¿Qué notes? Les de classe. No les ha escuchado. A Ítaca, com tots els anys. Pero Itaca no es una ciutat de Grecia. És que l'amor em passia, xiquets, de veritat. No Mira, no? t'enfades. Mira les tomates. Mira les No tomates. t'enfades, Mati, que broma. son una mica fluixes. Un 4, un 5. Què? No tens res que dir-nos? No, supose. Bebé, què? Un 4 de matemàtiques, Edgar. Pero es un 4 en 7 y es puede recuperar perfectamente. Edgar, com que es pot recuperar? Jo així veig un 4. I quan passes la universitat van a veure un 4 de matemàtiques, no? Pero, escolta, Què? ¿tú has visto dalt de matemáticas? ¿Qué cosa? Educació física, no. I això tu? Això no és matemàtiques, això no val res. Pero ¿con qué no va al res? No? Tu com vas a fer la medicina que van a pedir? El 4 de matemàtiques o el 9 d'aquella assignatura? Pero es que yo no vull fer medicina, jo vull fer un grau superior d'acondicionament físic. La universitat superior, de veritat, és que això... Com que no vols fer medicina? No, és que mira, tu mira de què vivim. Puguem menjar, tenim una casa, tenim un bon treball, les teues mares. I els veïns què? Que el marit de la Mari és professor d'educació física a l'institut d'allà. I mira que sempre estan queixant-se de que no puguem pagar el lloguer, de que no puguem fer res. Tu vols això? Pero tú has visto lo feliços que son. Sí, feliços. Feliços quan tinguen pa menjar. Mira, estic farta. Vés-te al teu cuarto. Mira, es que, de veritat, jo no entenc. Que tú no pogueres fer el que volies no significa que yo no puga, val? Vés-te bé. Que sí. Tranquila, es chove, todavía te monta a aprender.
també si les flors que te vaig enviar, si t'agradaren. Les flors sí, les margarites, molt boniques, sí. Les roses. Roses, és que... Roses, Sí. Mai me posa ja. Que enamorada si mi parís tonta. Tonta no, el que passa és que la teva amiga l'està marejat, però bé. Que sí, que no, així, tot el rato. Que no. Que Sílvia lo diga des d'un principi, que no volia res serio. Ja que tindrem responsabilitat afectiva, Però si ho penses també, és que Maria és molt. I la carta que venia, la vaig llegir. La carta, no, Sí. venia una carta. Sí, una carta. I què deia? Pues no sé, pues ya por qué nos conocemos, ¿no? Com... 2 anys. 2 anys, sí, 2 anys. 2 anys, sí que passa el temps Sí. ràpid, sí. Pues no sé, igual no se portava més la relació, Què relació? la que estem formant, no? Dic Ai, jo. no, és que en esta vida hi ha que fluir, saps? Com l'aigua, sí. Sí, m'entens? Sí. No te ratlles, sí? Anem? Bueno, vale, sí. Bueno, que tenim que anar a allò que te vas dir. Sí. Adéu. millor. Adéu. Bueno, hasta luego. Millor tot el conte. Sí, tal. Vale, toma, La teua cara... res. Ja ho sabia jo. Però no te preocupes, ara anem a aprendre algo i además que estem aquí, així, els teus amics, no passa Voy a res. prepararlo y ya está. Anem a oblidar i a divertir. Y ya está. Exacte. Hola, fa de temps. Bé, ¿y tú? ¿Qué tal? Bé. Hola. Què tal? Bé. Hola. Hola. Que bon dia. De què? Si són les 5 de la vesprada. Mare de Déu. No, quina calor que fa avui, Què fas, la veracció? Què passa, Conchi? Pots ficar-te ja millor que estàs ficat? Así, Estic molt cansada. Sí. Però si no fas res, Clar que sí. I para una mica bé, no? aquesta que mira. Però vosaltres? No. Vosaltres? Què feu així? I tu? No sé, jo estava donant de mitjar a les coloms i estava llegint el periòdic d'avui i no puc parar-me a mirar-vos perquè dic, què fan estos, tio? Uno que ha saludat que diu, yeah! No pots dir bon dia com en tot el món? No. L'altre ha arribat mitja hora tard i havia quedat la puntualitat on està? Tot el dia dormint. Si és que no pot ser. I tu què? Que estem en març i què fas llevant-te la jaqueta? Que fa calor. Sí, calor. Jo porto 5 jaquetes i tinc molt de fred. I tu què? Que si em posa així, que si em posa allà, on me pose? On te claves? Sí. Sí, así. Saps? No sé. I l'altra, tot el dia en el mòbil. Si és que la joventut d'avui en dia no sap estar parlant, jugant, com fèiem abans. És que no pot ser, jo estic flipant, tio. Jo sí que estic flipant. Però bueno, jo ja que estic així, m'agradaria preguntar-te, com et dic? I a tu què t'importa? Pues crec que tu ets mal educat perquè si parles així, no sé, els teus pares tenen que estar molt orgullosos de tu. I tu què? Mitja hora tard, segur que no estudies, segur que no treballes. Estava dormida, I què fas dormida a les 5 de la vespre? perquè estic cansada. Però si no treballes d'estudies, tu el que ets és una vaga, tio. Segur. Ho tinc claríssim. Tu què? Jo què? Sense jaqueta ni res? Xica, perquè fa calor. Que ja t'he dit que estem en març i que no pots anar així. Ai. Vale, que tu digues. Que te vas a constigar, fresca, que eres una fresca. I tu què? Que jo t'he preguntat, jo te vaig a preguntar si saps el teu nom, però com estaves que si me clava allí, que si me clava allà, segur que no saps ni com te'n dius. Sí. Sí? Me pots dir? Sí. Sí? Dafne. Estàs segura? Sí. Ese és el teu nom? Jo crec que eres Sí. una indecisa, pero vamos, toda regla. Que... Jo estic flipant. Vale, I no va. pesa. La joventut, no
no pot ser, eh? I tu què? En el mòbil, què fas? Jo parlar amb ma mare. Segur? Sí, perquè no fa falta. No estan fent Instagram, TikTok, tuitejant o mirant Facebook? Qui usa Facebook? Pues jo, perquè soc de la generació d'abans. I què passa? Pues eres una adicta a les pantalles total, eh? Això no pot ser, eh? ¿Cómo se va esta señora? Mare meva, els joves d'avui en dia, si tinc que esperar a que estos me paguen la jubilació, ja puc fer un compte d'estalvis, perquè si no... Mare meva, no m'aixecaré ni fa menjar. Què fas? Jo? Pues estava sentada, estava llegint, i m'he trobat a estos i no m'he pogut parar i he tingut que clavar-me la conversació. Vaya. Menuda joventut que tenim avui en dia, eh? Si és que no pot ser, tio. No pot ser. Hola, Hola. com et diuen? ¿Y tú? A mi Sandra, i tu? A mí me ha educado. Perquè ho ets, te lo contes així o què? Porque en digo, Bueno, però preguntava per teu nom, no per la cosa. el meu nom és Derek. Un plaer. Hola, Hola, soc Sandra, i tu? em diuen mama. Sí. Però per què estàs cansada per alguna cosa o què passa? Sí, estic relativament sempre cansada perquè treballe, estudie... No, però això és normal, no? Sí, Sí. sí. Però, aleshores, el teu nom és? Ah, em diuen Conchi. Encantada. Encantada. Hola. Hola. Soc Sandra, i tu? Jo soc Fresca. Perquè fa calor, no? No, perquè portem molt poca roba. No has vist? Bueno, però més persones també. Què passa? Pues això que m'ho diuen molt, que soc una fresca. Però preguntava també pel teu nom. Per això Fresca. Te van anomenar així els teus pares? O què? No. I com t'anomenaré? Algo. On de gust. Hola. Hola. Soc Sandra, i tu? Jo? Indecisa. No, indecisa per què? No sé, és el que més em diuen. Però ho ets de veritat o no? Sí, no sé. Però també em preguntava com t'anomenaven, com els teus companys. Indecisa. Això no és un nom propi, eh? No? No. Alarme. Molt de gust. Hola. Hola. Soc Sandra, i tu? Jo soc una adicta a les pantalles perquè estic tot el dia amb el mòbil. I per què? Perquè tinc que parlar amb ma mare, però com també estic tot el dia que si a TikTok i tal, doncs soc una adicta. Però tot el dia, tot el dia? Jo crec que no, però tot el món em diu que sí, perquè són els que veuen això. I és veritat? Això és perquè t'ho diuen o què passa? No, Aleshores, el teu nom és? jo em dic Adri. Molt de gust. Gràcies. Renaixem de les llums de l'albada i el sol que ens crema cada dia. L'estint de les feres ferotges, el vol dels ocells, les onades braves. Renaixem de creure en nosaltres, de les arrels que sostenen els arbres. La llegenda d'una resistència que mai vencerà. Renaixem de l'antiga saviesa, de les mans que treballen la sembra. Renaixem del teu càlid somriure, l'audàcia de sentir-nos lliures, fills de l'aigua, la terra i el foc. Renaixem amb tu i amb tu vencerem. Deia George Bernano que la joventut és l'únic temps que tenim per a somiar sense límits. Però com podem somiar si no ens deixeu estudiar el que nosaltres desitgem? Com podem somiar
experiència per al nostre primer treball? Com podem somiar si no trobem lloguers accessibles? Com podem somiar si l'aire i la mar estan contaminats? Com podem somiar si no voleu enamorar-vos amb responsabilitat afectiva? Com podem somiar si estem esgotats per un treball que ens explota? Com podem somiar si ens anomeneu la generació de cristall? Doncs serà difícil, però som la joventut, el present i el futur. I trobarem la manera de fer-ho i somiar-ho. No estem a soles. Buscarem gent aliada que ens ajudi a lluitar pels nostres drets i les de totes. Som l'empoderament jove! La bella esperanza